aquesta és evidentment una situació única i especial i irrepetible, perquè no se celebren així commemoracions de 40 anys. Jo suposo que tampoc no m'havia trobat mai amb una situació com aquesta, diguéssim, agafant una obra que havia fet d'actor i després a través d'en Lluís doncs, la proposta de dirigir-la. Jo tenia clar que em semblava que el que havíem de fer és com si comencéssim l'obra de cap i de nou. O sigui, nosaltres hem fet un procés de treball com si aquesta obra no s'hagués fet mai. O sigui, com si de cop i volta, en aquest cas, doncs, el Fabià, amb l'ajuda del Rafa o el César i tots nosaltres, ens poséssim a fer l'obra ara, ja ara i aquí, no? I em semblava que això era una manera de fer-nos nostre. Vam dedicar això, els primers 15 dies d'assajos van ser treball de taula, entendre frase a frase, entendre moment a moment, amb el Pau que ens ajudava també a entendre la figura del Beaumarchais, el sentit de l'obra, o sigui que hem fet tot aquest procés, no hem anat a reproduir el que ja hi havia, que si no tot allò que hi havia en la mida que podia tenir sentit és en la mida en què podíem fer-ho nostre. Nosaltres ho hem qüestionat tot, però no ho hem qüestionat en el sentit de dir, no és el que diuen els mestres, perquè una cosa serveixi tu l'has de sentir com a teva, perquè si no l'única cosa que estàs fent és reproduir allò que ja hi és. I nosaltres hem fet tot aquest procés de qüestionament i el que ens sembla fantàstic és que després de tot aquest qüestionament jo diria que no sé en quin tant per cent, però el 90 o el 95% és o té a veure amb el que ja hi era, però com a resultat de nosaltres d'això haver-ho pogut assumir i d'haver pogut fer tot aquest recorregut, perquè crec que mai a la vida he pogut trobar-me amb un text que pugui combinar i això sóc més conscient ara que no pas fa quasi 30 anys que l'havíem fet, o sigui, per un costat el que és el divertiment i per l'altra part el coneixement de la condició humana, o sigui, crec que aquesta barreja portada a aquest nivell és una cosa absolutament d'un text únic, meravellós. Sembla impossible com les intrigues, les trames, puguin de cop i volta barrejar-se, puguin veure's modificades i que tot això sempre tingui una cosa de sorpresa que encara ara la veus i que realment això només et fa morir de riure. Però és que juntament amb això també te'n dones compte que cadascun dels personatges que estan en l'obra mai són arquetípics, no són només una excusa per crear una situació, sinó que està dibuixant i que està coneixent la condició humana i que d'alguna manera l'està dibuixant.